Molt bé, seguim amb els postres i per començar farem un sorbet de fruites, oi? Sí, farem un postre relativament senzill on l'únic que necessitem són un parell de fruites que haurem de congelar i triturar. Molt bé. Hem triat taronja i maduixa, ja que estem parlant d'un sorbet i necessitem doncs, que siguin unes fruites que tinguin en fi, un alt contingut amb aigua. Molt bé, a més són fruites que no tenen gaire sucre i ja ens van bé per cuinar amb poques calories. Molt bé. Què fem doncs amb elles? Congelar-les. De moment les tindrem 3 hores al congelador, que agafin ja una mica de cos, i després el que farem serà ficar-les al batidor elèctric, barrejant-hi una mica de iogurt, que serà el que ens aportarà una mica de cremositat amb aquest postre. Que hem dit que era iogurt desnatat, oi que sí? Sí, és un iogurt desnatat, edulcorat. Exacte, edulcorat també, perquè així ens donarà el saboret dolç i no caldrà que hi afegim sucre al plat, eh? Molt bé, les congelem. Bé. Tenim ja les fruites totalment congelades, la taronja i la maduixa totalment congelades, eh? Ara el que hem de fer és posar-les en el batidor elèctric. Perfecte. Les fruites per un costat i també hi posarem el iogurt, val? Molt bé. Afegim tots els ingredients. Que donarà aquesta cremositat que parlàvem abans, val? I ara ja ho deixarem aquí 3 minutets, eh? No cal més temps perquè no se'ns descongelin massa les fruites. Molt bé. Molt bé. Bé, ja tenim ja els postres quasi bé elaborats. Val? Perfecte, ara ens queden per atar-ho, no? Aquesta textura així, val? Com si realment fos un sorbet. Val? I ara ja només ens queda emplatar-ho. Ho ficarem amb aquest got. Molt bé. Val? D'això ens ajudem amb una espàtula de pastisseria, que serà l'eina que millor ens anirà i que no s'enganxarà gaire. Si ho féssim amb una cullera de metall segurament se'ns enganxaria tot. Molt bé, molt bé, molt bé. Doncs perfecte, perquè tenim ja el plat llest i recordeu, unes 4 cosetes d'aquest plat. Primer, que és un postre amb fruita. Fruita amb un baix contingut en sucre. Després, a més, utilitzem un làctic, un iogurt, és un iogurt desnatat i a més és un iogurt edulcorat, de manera que així evitem afegir sucre al plat. Molt bé.